Els Alps acostumen a ser l'escenari de les proves multiaventura més exigents. Una és la Transalpine-Run, una competició per parelles en la qual en només 8 dies els equips han de córrer 240 quilòmetres i travessar Alemanya, Àustria, Suïssa i Itàlia. En total, 14 quilòmetres de desnivell que van haver de superar les 150 parelles participants. Entre elles, algunes de catalanes. Ara estem amb un expresso modern, dels d'Alemanya. Com podeu veure, la velocitat és extrema. Som l'Àlex, el Tatilma, i en aquests moments tenim estrès perquè no sabrem quan arribarem. El briefing comença dins d'una hora i nosaltres estem aquí embarcats en aquest tren. No tinc molt clar això de... de ser càmera, Aquí estem en un dels pavellons de Legend d'Or. És un col·legi. Altra gent ha anat a dormir el que és als hotels, però tens la possibilitat de dormir en pavelló. El primer esmorzar. Esmorzar molts han acabat ja perquè són puntualitat alemana. El testimoni de Bàrbara Sagi i Àlex Clarasó ens permetrà comprovar la duresa d'aquesta prova. Però també el bon humor que gasten els gairebé 300 corredors que hi van prendre part. Malgrat haver d'afrontar cada dia etapes de 30 quilòmetres a més de 2.000 metres d'altitud, els atletes valoren la participació en aquesta prova com si es tractés d'una victòria. Tot i que no hi ha res més gratificant que els moments de descans que hi ha entre etapa i etapa. Aquest és l'hotelet que m'avui m'ha agafat perquè tinc cansat de dormir amb la gent que ronca. I això és on estan dormint l'altra gent, que penso que és un frontó o algú d'esports. Tenen tota la roba estesa. És que em puc rentar. Tenen totes les sabates dels que estan al campus. M'estan intentant assecar. Estem a l'habitació. Heu vist on dorm tota la gent? Nosaltres dormirem amb aquestes dues fantàstiques llits. Tant els que dormien en hotels com els que ho feien al poliesportiu van patir de valent en la quarta etapa, quan van haver d'afrontar una marató de muntanya. I a més s'ha de fer bona cara, que mai se sap si hi haurà un càmera a prop. La Transalpine-Run té un traçat molt divers. S'han de travessar valls i enfilar collades per pistes d'herba, camins rocosos i fins i tot vessants de granit. La neu i el mal temps van ser presents en els trams més durs d'aquesta etapa, que va començar a Àustria i va acabar a Suïssa. I va carregar les cames dels corredors amb un desnivell positiu de 1.600 metres. Aquí sí que es pot dir que acabes tot un èxit. I més, com li va passar a la Bàrbara, si no t'has pogut entrenar com cal per aquesta duríssima competició. Hem acabat l'etapa marató d'avui. I encara pots caminar. Sí, i ens ha anat millor que ahir. Jo hauria de veure el metge que m'arreglessin els peus. Fa mal avui, em fa molt mal. Els participants amb problemes físics com l'Àlex tenen a la seva disposició un equip de massatgistes i fisioterapeutes. Uns minuts i un altre cop com nous. Llestos per seguir passant-s'ho bé. Malgrat portar gairebé 200 quilòmetres a les cames, ningú perd el bon humor. Aquestes són imatges de l'última etapa. Satisfets per haver arribat fins aquí, l'Àlex i la Bàrbara afronten els últims 28 quilòmetres molt relaxats, sense gens de tensió. La seva clau per acabar va ser no forçar les pujades i fer-les caminar a un bon ritme, i en canvi arriscar-se més en les baixades i mantenir un ritme constant. Segons l'Àlex, només una tercera part de la Transalpine-Run es pot fer corrent, a excepció dels millors equips, que tenen una preparació molt superior a la resta. Jo sóc el de filmar, Per aquí ve la Bàrbara, que ja està en els seus últims moments. Només ens queden 5 quilòmetres per arribar a la meta. I també se li està acabant les piles. Ens hem quedat 3 quilòmetres per arribar a la meta, ja. La Bàrbara la portem al darrere i estem corrent entre els arbres de poma, que és d'aquesta regió. Com us podeu imaginar, les arribades de la Transalpine-Run són una festa. A
A la línia d'arribada a la vall tirolesa de l'Aig s'hi barregen totes les expressions possibles d'alegria i de satisfacció per haver superat el repte que tots s'havien proposat. El de l'Àlex i la Bàrbara era acabar i al final ho van fer en la 16a posició. Enhorabona! Vinga, ja el tenim ara! Els Alps acostumen a ser l'escenari de les proves multiaventura més exigents. Una és la Transalpine-Run, una competició per parelles en la qual en només 8 dies els equips han de córrer 240 quilòmetres i travessar Alemanya, Àustria, Suïssa i Itàlia. T'agraden els nostres reportatges? Recorda que Temps d'Aventura et dona l'opció que te'ls puguis descarregar i mirar-los tots sempre que vulguis des del teu ordinador.